L'Escola Montanyans és un centre que ha evolucionat amb el temps, passant de ser una escola rural a l'escola que és ara. Un espai flexible, dinàmic, viu, amb un projecte engrescador i compromès per obrir nous horitzons i fer partícip a tota la comunitat educativa. La raó del nostre centre es basa en l'educació integral de l'alumnat i, per tant, ajudar a cada nen i a nena a conèixer-se a un mateix, a aprofundir dins seu per tal de fomentar les seves capacitats i a descobrir totes les seves potencialitats. A les 9 del matí s'obren les portes del Montanyans per l'alumnat i les famílies del nostre municipi i el tutor, guia del seu aprenentatge, el rep oferint un clima relaxat, de confiança, posant a l'abast diferents recursos per iniciar el dia. És el moment on les famílies poden compartir la vida a l'escola dins a l'aula. La nostra organització per colles ens dona la possibilitat de realitzar un treball globalitzador, compartint el coneixement tot interaccionant entre iguals de diferents edats. D'aquesta manera, afavorim el respecte, l'empatia i la col·laboració, establint vincles i relacions que ajudaran al nostre alumnat al llarg de la seva vida. Els ambients de lliure circulació d'infantil i els espais d'aprenentatge de primària són la manera en què el Montanyans entén el desenvolupament evolutiu de l'alumnat, respectant cada ritme i els seus processos interns, ja que som una escola inclusiva i es dona una atenció adequada a les necessitats dels infants, contribuint en el desenvolupament emocional i afectiu de l'alumnat. El docent és el guia i acompanyant i realitza propostes multinivell i de gran qualitat. Es presenta un treball de manera manipulativa a través del joc. Es fomenta la iniciativa, la curiositat i la creativitat, que són els aspectes claus de l'aprenentatge. L'alumnat es responsabilitza de les seves eleccions i aprèn dels seus errors. L'interès de l'alumnat es desprèn arrel de la curiositat i des de l'escola s'ofereixen propostes per situar-lo en l'epicentre d'un aprenentatge vivencial, combinant diferents metodologies d'ensenyament-aprenentatge i donant autonomia al propi alumne per augmentar la seva autonomia i utilitzar com a motor la capacitat d'aprendre a aprendre. L'aprenentatge contextualitzat permet a l'alumnat connectar la seva realitat immediata amb els conceptes que aprèn a classe, de manera que els continguts són concrets, útils i pràctics. Donem molta importància a la conversa, oferint espais per expressar les seves emocions i sentiments, tot fomentant el respecte i donant veu a tothom. Com a fil conductor transversal, al Montanyans impulsem diferents propostes com el teatre, l'emprenedoria o la robòtica que ajuden al nostre alumnat a adquirir habilitats i competències en contextos i situacions diferents. Així doncs, l'alumnat serà capaç d'identificar i adquirir totes les eines necessàries per al seu creixement, tant personal com emocional, a la vegada que prendrà consciència del seu propi aprenentatge gaudint-ne. Creiem en una educació basada en l'observació, la investigació i l'anàlisi, mitjançant els quals aprendran a ser crítics i a identificar que saben, què han d'aprendre i com ho han de fer per assolir els seus objectius. L'escola serà oberta a l'entorn, on els alumnes vindran contents i motivats. El nostre centre serà un referent en l'aprenentatge de les capacitats i competències i on es farà un bon acompanyament de l'alumnat, que serà el protagonista dels seus aprenentatges. Entenem la comunitat educativa com a element principal en la participació activa de l'educació de l'alumnat, en la qual la família forma part del dia a dia a l'escola. Busquem camins perquè famílies i docents treballin conjuntament en una mateixa línia, essencial en la vida dels infants, perquè tenim un mateix objectiu comú: formar persones.
Oferim contextos molt propers a l'alumnat per utilitzar la llengua estrangera com a mitjà de comunicació i aprenentatge, tenint en compte que el coneixement de la llengua anglesa contribuirà al desenvolupament de la competència plurilingüe i intercultural dels infants. La cura de l'entorn, el medi ambient i els hàbits saludables són presents en el nostre dia a dia. L'equip de cuina del Muntanyans vetlla per oferir uns menús equilibrats amb aliments de proximitat i això, combinat amb l'educació física i la natació, fa que el nostre alumnat tingui un equilibri i desenvolupament òptim. Des de l'Associació de Famílies de l'Escola es gestiona l'oferta i organització de les activitats extraescolars que s'ofereixen per als vostres fills i filles. Es pretén oferir activitats de qualitat i que recullin els interessos de tot l'alumnat i per això algunes es mantenen any rere any i d'altres es van incorporant, per tal d'ampliar l'oferta a nens i a nenes de totes les edats i amb inquietuds diferents. Finalment, a les 4 de la tarda, s'acaba la nostra jornada laboral. L'alumnat marxa a casa seva, esperant el dia següent per començar un nou capítol ple d'aventures i emocions. Estem formant persones i creant generacions que canviaran el món. Montis us espera.